Demà anireu a la manifestació que es fa a Barcelona amb solidaritat als afectats de la sida? Jo no sé si podré anar, Jo ni podré anar. No, jo ni podré. Per què? És perquè no tinc sabates blaves. A les 8, crec. I què? Si el llacet és vermell, el blau és el del terrorisme. És que és a les sí? 8, les coses. Clar, Ah, el llavors vermell és el sí. del SIDA. Clar, vale, ja està, ja sé què farem. Sí, em posaré els sabates vermells amb el llacet vermell. Ja està. Doncs que bé. I jo com poso? No sé. A veure. Ja sé, ja està. Ves com va Sara? Vas guapíssim, de veritat. Posa't això. I el llacet, això sí, posa't al costat esquerre, no quedarà tan... Ja saps. Doncs sí, així no carrego tant al costat dret. Sí. Una cosa, no ho havia pensat. Tu creus que els afectats aniran a la manifestació? Bé, no ho havia pensat. Imagino que no. Estan tan malalts, no tindran forces per anar a una manifestació. És veritat. Bueno, jo vaig llegir que aquests afectats pobres es cansen de seguida i sempre es queden darrere. Estan en el mateix. És molt perillós. Doncs si vols no hi anem. Sí, home. Després de tota l'estona que m'he quedat pensant què em posaré, ara vaig i no vaig, no? Bueno, podem anar a fer un vol, un passeig. Anem a un altre lloc, m'ho prometo. Sí, però anirem amb el llacet vermell com a solidaritat i a més podem enviar un donatiu per correu. Vale. Saps per què t'estimo tant? Per què? Per això, perquè ets molt bona persona i sempre et preocupes per als altres. M'encanta. Tu també ets molt bona. En recorda't d'aquell cop que vas enviar diners per cuidar aquell negrito. És veritat. És que mira-les. Què passa el negrito? No parla molt. Vau enviar